Aquesta setmana, el Centre de Lectura ha presentat la programació de primavera amb més de 130 activitats. Xavier Filella, president del centre, ens detalla la programació i ens fa el balanç social de l'entitat. Hi ha novetats aquest trimestre, a part de les activitats ja normals que es fan, com el concurs de roses, doncs enguany incorporem les primeres jornades sobre els videoclips musicals, també tenim un seminari sobre premsa i societat, unes activitats literàries molt destacades. Pensem que aquest trimestre passarà pel Centre de Lectura en Jaume Cabré, en Sebastià Alsamora, en Jordi Llavina, en Rafael Nadal, el Magí Sunyer. La veritat és que tenim unes activitats literàries també molt destacades. També aquest trimestre tenim una activitat extraordinària que ens omple de goig de poder rebre al Centre de Lectura, que és la visita de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, la nostra Acadèmia de les Ciències i de les Lletres, que fan una sortida anyal en una ciutat dels Països Catalans i en aquesta vegada han triat Reus, amb homenatge a en Ramon Amigó, i durant el dia 20 i 21 d'abril estaran al Centre de Lectura fent una sèrie de ponències vinculades amb la cultura, la llengua del nostre país. També una altra activitat destacada que es farà al Centre de Lectura, que és la presentació del documental que ha produït Acid Factory sobre la figura de Pere Anguera, l'expresident també de l'entitat i figura cabdal del món de la història. A la biblioteca treballem moltes activitats, una de les quals serà aquestes sessions que fem en veu alta, en la qual farem unes sessions contínues que diem en veu alta de vídeos, una sessió dedicada a cançons de Bertolt Brecht i una altra a poetes i escriptors catalans. Bé, de la importància i per què es poden tirar endavant tantes activitats ens dona a fer aquest balanç social. Nosaltres des del mes de novembre passat que estem establint el balanç social, la gent que accedeix al Centre de Lectura a les diferents activitats, ja podem dir que més d'unes 3.300 persones diàries passen pel Centre de Lectura, no? Unes perquè van a les seves escoles de dansa, teatre, de música, els altres perquè venen amb activitats literàries, perquè van a la biblioteca, perquè van amb moltes de les propostes aquestes que fem trimestralment. Per tant, sí que volem reconèixer que el Centre de Lectura és una entitat molt ben acollida, que ve molta gent, totalment oberta a tota la ciutadania,